I la pregunta que encara no m'han fet és si això continua, i la resposta és sí. Espero que continuï amb una segona part, en la qual hi hagi almenys una protagonista molt marcada d'aquest mateix llibre. La part interessant és com la gent percep el prestigi a través del premi, a través dels diners, i com això compromet també un projecte editorial que en un principi començàvem d'inici, no?, en proa. Per tant, la part més interessant del premi no és tant què fas amb els diners, sinó què significa la percepció d'aquests diners. Funciona com a veritat dins de la novel·la? Doncs és veritat. És veritat. I t'interpel·la un altre tipus de veritats morals, de veritats polítiques, de veritats íntimes, de veritats històriques, que aquí el que fan és transformar-se i eixamplar el concepte de veritat i sobretot donar-te uns elements i unes eines que et permeten imaginar altres tipus de veritats possibles, sense que comprometin el dany a terceres persones en un context de realitat, no? És a dir, jo aquí puc explicar problemes o dilemes morals a la Casa de Foc d'una manera que la realitat no m'ho permet. Doncs aquest és el pacte amb la veritat. Te n'adones quan te'n vas, te n'adones quan vols recordar i intentes construir unes històries que siguin plausibles. T'adones que tu mateix vas construint significants i que mica en mica els vas aglutinant, els vas ordenant. Doncs quan aquests continguts ja van ser tan importants va ser quan em vaig adonar que això s'havia d'ordenar i poder explicar en una novel·la. Hi ha la part suficient com perquè la novel·la sigui versemblant. És a dir, hi ha una part de ficció que necessita de la realitat per tal de nodrir-se i per tal d'establir criteris i per tal de posar una sèrie de normes, d'espais, de detalls, detalls que donin versemblança als fets. És a dir, si tu estàs parlant d'un cert pensament o d'un cert espai, hi has d'incloure una part de realitat social perquè és la que acaba interpel·lant a la gent, no? M'importa en la mesura en la que la mare és un personatge important i és un personatge que pot explicar-nos altres parts de la realitat. És un personatge que recull la història d'una zona i el que fem és intentar projectar-la i que sobrevisqui. Doncs aquesta idea d'una nena que diuen que es perdrà, una nena que està trencada i que hem de recuperar-la perquè és el futur, doncs jo penso que és el leitmotiv del llibre, no? És a dir, com fem d'on surt el seu dolor, per què està trencada, per què es pot perdre, i finalment què podem fer perquè no sigui així, perquè tiri endavant, no?